segona part, la idea va ser crear un repòs cristal·lí, transparent i aquós, que contrarrestàs el foc i l'agitació impetuosa del final de la primera part. La combinació de guitarres aquí podria evocar un llac d'aigües turquesa, on no seria estrany veure nàiades banyant-se. José captava sempre l'esperit dels meus temes i els interpretava exactament amb el mateix sentiment que jo hi havia posat quan es creava. Això no deixava mai de sorprendre'm. No tenim un diccionari que ens digui tal melodia vol dir això, tal seqüència d'acords vol dir allò, una guitarra tocant això és o vol dir tal cosa. La música es pot ser l'art més pur. És l'oient qui completa l'experiència. També la segona part, una secció misteriosa que conté un tema que jo no m'entrigui a mudar, amb vaga referència a la figura que obtindríem a la partitura si no uníssim les notes. És una melodia plena de tensions, tocada sobre un arranjament de percussió primitiu i obsessiu. La part final de l'obra està concebuda com un repòs inicialment, però també com un camí cap al clímax final. En aquesta secció va recuperar un tema vocal de la primera part, però aquí el vaig harmonitzar amb moltes més tensions i una certa ambigüitat també. El final de l'obra és un experiment del qual estic bastant satisfet. Tot va partir d'un problema greu, i és que en José no aconseguia prendre el solo tal com jo l'havia escrit. Bé, varen fer 7 o 8 preses o 9 o 10 i ella no sortia, no hi havia manera. Però després, revisant les diferents preses, me'n vaig adonar que si de cada presa llevava aquelles parts que no acabaven d'estar bé i després juntava totes les preses, obtenia una mena d'arxisolo, és a dir, com un solo que contenia diferents solos. I bé, la veritat és que el resultat final era d'una expressivitat i d'una força impressionants. I sense cap dubte, molt millor que no si a la fi haguéssim gravat només el solo, tal com ho havia pensat.
peça musical d'una certa durada és com un viatge emocional, intel·lectual, per diferents estats d'esperit. Una peça musical llarga ens conta una història. Quan escoltam una peça orquestral, com per exemple una sinfonia o un concert, és com si les seqüències d'acords fossin paisatges i escenaris, els instruments, els diferents personatges que ens anem trobant, i els temes, les melodies, els motius, els diferents sentiments i emocions d'aquests personatges.